El 30 d'agost del 2024, l'oficina de la Policia Nacional Espanyola al carrer Vallès de Sant Cugat va tancar les portes per deficiències en el local. Gairebé 2 anys després, els santcugatencs han d'anar a altres municipis a fer-se el DNI o el passaport. En tot aquest temps, l'Ajuntament de Sant Cugat i la delegació del govern espanyol a Catalunya s'han acusat mútuament de la situació. L'Ajuntament de Sant Cugat recorda que és una competència del govern espanyol i que, per tant, no pensa assumir el cost del servei. A més, l'Ajuntament explica que ha ofert diversos locals per ubicar l'oficina de la Policia Nacional, però que no han estat acceptats perquè incomplien els requisits que posava la delegació del govern. Per la seva banda, la delegació del govern espanyol ha recordat que habitualment els ajuntaments són els que cedeixen un local municipal o en busquen un a bon preu. Davant de la impossibilitat de trobar-ne un, ara ha recuperat la possibilitat de tornar a l'oficina del carrer de Vallès. Amb el tema totalment encallat i sense cap previsió de reobertura d'una oficina, l'Ajuntament de Sant Cugat va plantejar encabir aquesta oficina en els futurs jutjats de Sant Cugat, que s'haurien d'ubicar al costat dels Mossos d'Esquadra. El problema és que no hi ha cap calendari ni projecte d'obra en marxa, ja que depèn de la Generalitat. Sigui com sigui, 22 mesos després del tancament de l'oficina, els santcugatencs continuen havent d'anar a altres pobles per fer-se el DNI o el passaport. I tot indica que aquesta situació s'allargarà durant encara més temps.